Benvinguts a Xixona. Avui anem a descobrir la Xixona de l'edat moderna. Visitarem l'església nova, l'ermiteta del Raval i el convent de la Mare de Déu d'Orito. En aquest moment, si estigueren en l'edat moderna, estarien fora de lo que és la ciutat. Estaríem en el portal de la vida. Darrere, a la meva esquena, estaria situada la porta d'entrada a la ciutat. I així davant tindríem el que s'anomenava la bassa de Crespo, que replegava totes les aules sobrants de les diferents fonts públiques. Allà al fons, a la dreta, on anirem ara, estaria situada el carrer El Vall, que fa referència al fosso de la muralla de l'edat mitja. Bé, anem a començar. Seguiu-me. Ens trobem al carrer El Vall. A l'edat mitja, això era el fosso de la muralla que tindrien col·locada a dalt. Poquet a poquet va anar ampliant-se el poble i també les murs de la vila es van ampliar i va néixer el carrer El Vall, que al segle XVIII era el carrer principal de Xixona. Així es feia el mercat i així es feien les festes. Tenim documentat en gener de 1791 que així, al carrer El Vall, com s'havia fet en altres ocasions, es van fer ball de torrent, es van fer carreres d'homes i evolucions militares de moros i cristianos. Podem dir que les festes de Xixona de moros i cristians són més que centenàries. També al carrer El Vall teníem la casa de les principals famílies de la localitat. Esta primera casa és la casa de la família Arasil i davall tenim la casa de la família Rovira, que està sent restaurada per a instal·lar en ella el que serà la Biblioteca Pública Municipal. I així darrere, un poc més abans, teníem el Fort del Vall, que està situat en el centre del carrer. Ens trobem al carrer La Vila. Al segle XVI i XVII era el carrer principal de Xixona, perquè per així passava el camí major que comunicava Alacant amb València i dalt en el seu cap teníem els dos edificis més importants de Xixona, l'Ajuntament i l'església. Al segle XIX va perdre el seu protagonisme en benefici del carrer paral·lel més avall, que és el carrer El Vall. Però podem dir que al segle XIX va recuperar importància perquè així es van localitzar els primers edificis on s'elaborava terror. Per exemple, cal dir que els primers terroners simplement eren llauradors, que disposaven d'una xicoteta terra on tenien amerla i mel i també tenien a disposició la possibilitat de comprar sucre per a fer terror que venien en les fires més propetes, com la Fira de Cocentaina, la Fira de la Santa Fas, la Fira de Sant Àgueda en Catral, per exemple. I cal dir que aquests llauradors del mes de novembre cap a gener no tenien apenes activitat
què fer en el camp i per això elaboraven terró. El terró es feia inicialment en les mateixes vivendes del llaurador i del terroner. Per exemple, així a la meva esquena tenim la casa de Francisco Sirvent Candela, que era fill del mestre terroner Juan Sirvent, i els seus descendents crearan dos marques famoses mundialment, com és Turrones 1880 i Turrones El Lobo. Ens trobem en l'església parroquial, per als xixoners coneguda com l'església nova, que té una característica particular. Si heu vist, l'església està construïda molt a prop de les cases. Això va ser perquè en l'any 1590 l'església de Santa Maria, o església vella, es va quedar xigoteta i havia que buscar un nou lloc per a fer una església nova. Inicialment hi havia dues postures, una que deia que havia que ampliar l'església vella a costa de la xigoteta placeta, però això no solucionava el problema. Una altra idea que era construir-ne una de nova. Però tampoc es van posar d'acord els xixonencs, perquè per una banda van fer una església i a les afores del poble, quasi al mateix temps, van fer un convent, com després veurem. L'església nova va ser construïda entre 1590 i 1629 per l'obrer de la vila. Presenta una planta central i dos naus laterals i al fons té l'altar major. Inicialment l'altar major estava decorat a l'estil barroc, però en la Guerra Civil va ser completament derruït. En 1948, l'artista Carmelo Vicent, basant-se en una fotografia publicada al llibre Geografia General del Regne de València de Carreras Candi, el va recomposar també en fusta. Però el dia de Sant Francesc de 1971 es va produir un terrible incendi que va destruir completament l'altar major i es va decidir construir-ne un nou en un material que podíem dir que fora ignífug, que no l'afectara el foc. L'obra va ser encarregada a Octavi Vicent, fill de Carmelo Vicent, qui l'havia reconstruït en 1948, i va fer un altar major nou fet en marbre completament blanc. Està presidit per l'imatge de Nostra Senyora de l'Assumpció. Aquí està dedicada la parròquia. Ens trobem en l'actualitat en la placeta de la presó. Així, en l'edat moderna, teníem l'edifici de l'Ajuntament i així davant estava el portal de la vila. Hem dit abans que l'església es va construir fregant els edificis perquè així, en 1590, era la placeta de la Farina, l'únic espai públic lliure dins de lo que eren els murs de la ciutat. I per això van tindre que construir l'església ahí. L'edifici de l'Ajuntament es va trobar així fins a l'any 1904, quan va ser declarat en runes i es va construir un nou edifici així davant, al costat, en l'avinguda de la Constitució, en la plaça.
És coneguda com la placeta de la presó perquè en els baixos de l'Ajuntament es trobava la presó de Xixona. Ens trobem al punt central del Raval. A l'edat mitja, aquest barri es trobava fora de lo que era Xixona, però en l'edat moderna ja s'havia incorporat mitjançant el carrer Galera i el carrer Santana a la part central del nucli antic. Així en el Raval tenim, ahir davant estaria l'Almàssera per a fer el vi, així tenim un fort d'arrels islàmiques i també tenim la font pública per a que la gent s'abastira d'aigua. Darrere meua també tenim la coneguda com Ermiteta del Raval, de la que parlarem d'un segon milagre de Sant Sebastià. Este és el fort del Raval, un fort d'arrels islàmiques formada per la seva volta de pedra i que s'alimenta en llenya. Està documentat a mitjans del segle XVI i segueix en funcionament, elaborant les típiques pastes xixonenques, com rotllers d'ou, com poden ser doblades, com poden ser iguales, tonyetes. El 24 de juliol de 1600 es vivia a Xixona temps molt pareguts a l'actualitat. La situació sanitària era molt greu. Havia arribat la notícia que Alcoi ja estava infectada de la pesta i aquesta malaltia venia cap a Xixona a passos agegantats. Així, en esta casa vivia el matrimoni format per Úrsula Morán i Francisco Soler, que havien heretat la imatge miraculosa que s'havia trobat en la Torre Blai al voltant del segle XIV. Aquell matí, Úrsula Morán estava molt preocupada i va pregar davant del sant. Es va donar compte que no l'havia netejat aquest dia bé perquè pareixia que tenia els ulls lluents. Es va fixar i va comprovar que dels seus ulls brollaven llàgrimes. Això la va assustar moltíssim. Va eixir al carrer i va cridar molt fort, convocant els veïns per a que comprovaren este fet que pareixia miraculós, que el sant estava plorant. Es va cridar a les autoritats locals i al notari i al cura de l'església de Santa Maria. El notari va alçar acta que el santet, Sant Sebastià, estava plorant. I entre tots van acordar fer una processó general per a dur la imatge des d'aquesta casa particular fins a l'església de Santa Maria. Sant Sebastià va estar un dia completament plorant i la pesta no va entrar a Xixona. Això seria el segon milagre de Sant Sebastià. Després d'aquest fet miraculós, les autoritats municipals van acordar acondicionar aquesta casa particular
en una xicoteta ermita, en la ermita del Raval de Sant Sebastià. Al segle XVIII, en les baixos d'aquesta ermita es va col·locar l'escola i també es va decidir fer festa cada 24 de juliol. Aquesta festa és la festa del Milagre, que és el preludi de les festes de moros i cristians. Ens trobem al convent de Nostra Senyora d'Orito. Anteriorment hem parlat que en 1590 es va produir una forta discussió per buscar el lloc on establir una nova església. Com no es van posar d'acord, un grup de xixoners va decidir construir l'església parroquial al centre de la població, però un altre va acordar fer un convent a les afores de la ciutat, juntament al Camí del Coll i en l'espai que ocupava l'ermita de Nostra Senyora d'Orito. El convent es va construir entre 1595 i els primers anys del segle XVII. Cal dir que inicialment es va construir el que és aquesta església i al costat, ací a mà esquerra, teníem l'edifici de les Flares. Posteriorment, entre 1758 i 1762, es va fer la capella de l'Ordre Tercera. Aquest edifici, l'església del convent, presenta una única nau amb capelles als costats entre contraforts, coberta per una bòveda de canó, i és interessant, per una banda, per aquest gran arc triomfal que separa la nave de lo que és el presbiteri. Presenta decoració barroca d'una reforma que va ser feta en 1734, com podeu veure dalt de cada una d'aquestes finestres. Allí, a la mà esquerra de l'altar major, tenim l'escut de la família Aracil, perquè els terrenys on es va construir el convent eren d'ells i, a més, també van pagar part de la seva construcció i allí també estan soterrats alguns dels membres d'esta famosa família. En l'actualitat és conegut popularment aquest edifici com el Teatret i així es fan xerrades, exposicions, i en la capilla de l'Ordre Tercera, així al costat, està en l'actualitat l'Arxiu Històric Municipal que presenta documentació des del segle XIV fins a l'actualitat i té un fons notarial importantíssims perquè tenim protocols de Xixona, Ibi, Tibi, Castalla, Onil, Busot, de tota la demarcació de l'antic corregiment de Xixona. I fins ací arriba la visita a la Xixona barroca. Espero que vos hagi agradat. Podeu visitar Xixona en qualsevol moment i també preguntar en la Turisminfo perquè tenen informació sobre Xixona. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.